L'agressió al nostre planeta ens ha obligat a canviar els nostres hàbits i incorporar al nostre vocabulari conceptes com reduir, reciclar i reutilitzar. Les xifres han millorat en els darrers anys, però queda molta feina a fer. Des de fa dos cursos, l'Escola Alpí dedica tot el mes de març a treballar un tema. Aquest any és la cuina i els aliments. L'escola prepara una activitat relacionada amb aquesta unitat didàctica i col·labora amb d'altres escoles per treballar els sentits i la interactuació i integració amb d'altres alumnes. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social que es va disputar a Terrassa. En total es van recaptar més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja. La Generalitat ha aprovat la inclusió de l'ofici de bacallaner com a ofici d'artesania alimentària. Avui parlem del bacallà, que ens aporta en la dieta i per què es consumeix més en aquesta època. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'agressió al nostre planeta ens ha obligat a canviar els nostres hàbits i a incorporar al nostre vocabulari conceptes com reduir, reciclar o reutilitzar. Les xifres han millorat en els darrers anys, però queda molta feina a fer. Avui visitarem el punt verd de Sant Cugat, veurem un taller de reparació de bicicletes de la campanya Repara't millor que nou i sabrem si els santcugatencs tenen una consciència mediambiental. En vas, on vas? Ets de plàstic, el groc. Carall, tu ets de metall, el groc i ja avall. Oh. L'agressió al nostre planeta ens ha obligat a canviar els nostres hàbits i incorporar al nostre vocabulari conceptes com reduir, reciclar i reutilitzar. A Sant Cugat, com a molts altres municipis, l'Ajuntament treballa en col·laboració amb la Fundació Prevenció de Residus i els cercles de compressió intermunicipals per elaborar campanyes que fomentin la bona gestió dels residus. I si no ets un envà, mà... www.lesombes.cat Fa uns anys sortíem sempre com un dels municipis doncs, que més residus generava si es tenien en compte els quilos habitants anys. En els últims anys aquesta tendència ha anat baixant i ens hem equiparat a nivells que estan molt bé, els que es demanen, i per tant una evolució molt correcta. I paral·lelament a aquesta disminució de residus també eh, podem veure amb dades que la quantitat d'aquests residus que sí que generen cada vegada es recullen d'una manera més selectiva. Si bé les xifres han millorat força, queda molt camí per fer. L'any 2014 es van recollir 24.830 tones de residus, un descens considerable respecte del 2009, quan se'n van produir 55.000 tones. Pel que fa a la qualitat de les deixalles, el 2014 gairebé el 45% dels residus van ser recollits selectivament davant d'un 55,2% que pertanyien a la fracció resta. Sí que hi ha molta més consciència de que si produïm un residu, primer aquest es pot recuperar en molts dels casos, per tant hi ha un primer gest dels ciutadans que ho posen en el contenidor que toca i hi ha altres que es poden reutilitzar, que és el gest que els, la major... els ciutadans fem quan anem a un punt verd on allà doncs, es, do... es pot donar també una nova vida a un objecte sencer. Al centre de la ciutat, el punt verd s'encarrega de rebre els residus domèstics que es poden reaprofitar i enviar-los al seu gestor corresponent perquè esdevinguin una matèria prima reutilitzable o un nou envàs. Els usuaris que venen més puntualment són de sàbados i domingos, ¿no? que inclús hi ha venen a entrar fins a 50, 50 vehículos i un promedio de diàriament de 25 o 30 persones. Els operaris del Punt Verd reben els usuaris i els ajuden a dipositar les seves deixalles al contenedor adequat, ja siguin plàstics, vidres, fustes, runes o aparells electrònics. En la part interior de la, del Punt Verd tenim aquesta zona d'aquí que està de frente a nosotros, donde se depositan los residuos contaminantes. ¿eh? Están contemplados diferentes tipos de, de residuos. Uno de ellos, por ejemplo, puede ser eh, sólidos pastosos, que son las pinturas, en este caso, Otro, por ejemplo, puede ser disolventes, barnices. En esta parte de aquí que tenemos frente a nosotros, tenemos donde se depositan pues, lo que son los RAES, que son los aparatos eléctricos y al final tenemos una exposición que se creó hace un par de años para que los niños vengan y aparte de que reciclen, se diviertan reciclando. ¿Cómo? Pues haciendo un juguete, un tren o un castillo. y esa es la zona que ya le digo que habituó el ayuntamiento para tal fin. De vez en cuando se van haciendo estos talleres y suele tener bastante aceptación. A banda de reduir i reciclar, un concepte molt important per a fomentar el consum responsable és la reutilització. La campanya Reparat millor que nou impulsa diversos tallers fixes i itinerants per a aprendre a reparar electrodomèstics, mobles, teixits o bicicletes. Esto Tanto la gestión de sepúlveda de la sede fija como los itinerantes los paga el área metropolitana dentro de los impuestos que pagamos el contribuyente, como prevención de residuos. Hay cosas que pueden ser más eh, susceptibles de pensar que son reducción de residuos y otras menos. Por ejemplo, aquí, pues arreglar una bici aparentemente no parece que estemos reduciendo residuos, pero bueno, estamos evitando que a lo mejor esta bici vaya a la basura y la estamos arreglando, le estamos dando un ciclo de vida el doble o el triple de largo. Y entonces estamos haciendo pues es una prevenció de residus. Está enmarcado en este en este halo de de prevenció de residuos. El taller de hoy en el Casal Mirasol eh en Sant Cugat es parte de un piloto para ver si aquí tiene aceptación y se puede eh implementar. La juga juega un paper fundamental en l'ecoresponsabilitat. Per això cada dia apareixen nous tallers i noves eines per reduir el nostre impacte en el medi. L'acció individual és determinant pel futur del planeta. Des de fa dos cursos, l'escola Alpí dedica tot el mes de març a treballar un tema. Aquest any és la cuina i els aliments. L'escola prepara una activitat relacionada amb aquesta unitat didàctica i col·labora amb d'altres escoles per treballar els sentits i la interactuació i integració amb d'altres alumnes. Tocar els ingredients, tastar-los, olorar-los, quan s'estan cuinant, són una motivació més per a aquest projecte. Una crema de carbassó, natilles de xocolata i merenga. És el menú que han preparat els alumnes del cicle formatiu de grau mitjà de cuina i gastronomia de l'Institut Cavall Bernat per als alumnes de l'Escola Municipal d'Educació Especial Alpí. Vam aprofitar que teníem l'escola d'hostaleria, que està amb l'Institut Cavall Bernat, i llavors ens venia molt bé que aquest grup d'alumnes de l'escola d'hostaleria ens vinguessin a fer in situ a l'escola un menjar. Més que un puré serà una crema. Eh, el que fem perquè el, amb el tema de deglució sigui més senzill, el, un cop fem la... O sigui, també el fem sense base làctica i el que fa l'efecte lligam de la crema és, és la patata i bueno, per treure tot el que serien els granets d'impureses que el seu tubercle i el i el, el, el carbassó també pot deixar alguna impuresa perquè el farem amb pell, que porta més propietats nutritives, el que farem és passar-lo pel xino, perquè quedi realment que és una crema ben ben dissolta i no tingui aquests grumolls que puguin molestar. L'activitat porta per títol Alimentem els nostres sentits perquè es tracta d'un taller de cuina molt sensorial. El fet que els nostres alumnes, molts d'ells, tinguin grans dificultats, per exemple, a nivell visual, a nivell auditiu, fa que totes les activitats hagin d'estar presentades d'una manera molt vivencial. És a dir, molt vivencial vol dir a treball dels sentits, és a dir, doncs un nen que no hi veu, doncs acostar-li a l'orella o acostar-li a la boca. El nen que motriu meu no pot, doncs també fer que ell, a nivell de, de les olors i de, les, i, de, i de, i de poder tocar amb les mans, tot això, el, el rugós, el fi, el dolç, el salat, sigui molt més proper. A més a més, també anticipem l'activitat. Tots vindran amb un barret, amb, una, amb un davantal, perquè això és anticipar una activitat que farem aquell dia. De fet, a l'entrada avui també hem tingut una música especial, que és una música de cuina, perquè ells així van anticipant què és el que vindrà, i quan arriben a l'activitat ja estan molt situats. No? D'aquí el nom d'alimentem els nostres sentits. Eh, és la primera sortida que fem en aquest sentit, d'interacció entre escoles, fer una demostració en viu de, de la cuina, i a part d'emocionant, pues, és també molt, molt instructiva per a nosaltres, també ens ensenyarà pues, això, no? que no hem d'oblidar eh, que hi ha una gent que necessita un tipus d'alimentació especial i no per això hem de deixar, de deixar que puguin menjar segons quins tipus d'aliments. Des de fa dos cursos, l'escola Alpí dedica tot el mes de març a treballar un tema. Aquest any és la cuina i els aliments. Cada dimarts i dijous, cadascuna de les cinc aules de l'escola prepara una activitat relacionada amb aquesta unitat didàctica. Vam començar doncs, presentant la cuina que la tenim aquí, tots els estris de la cuina, la figura del cuiner, L'altra sessió va ser doncs, presentar els aliments, que aquí tenim el, el mural que en em va sortir, no? d'on sortien els aliments. Vam fer una piscina, vam pescar sardines, vam pescar musclos, eh, vam fer una vaca, vam munyir... Eh, vull dir que tot el procés d'on venen els aliments. Aquest taller no és un fet aïllat. L'Escola Alpí col·labora amb les escoles Joaquima de Badruna i Joan XXIII en diferents projectes d'inclusió i els més petits, els alumnes de 0 a 3 anys, van a l'Escola Bressol Somriures i comparteixen tota la jornada amb altres 10 nens i nenes. Aquí a l'escola actualment tenim alumnes entre els 4 i els 18 anys. Eh? Però llavors tenim el que és l'aula inclusiva, que és un servei que s'està oferint a l'Ajuntament de Terrassa, d'una aula inclusiva per petitonets de 0 a 3 anys. Eh? I aquesta és una petita, la petita joieta de l'escola, no? que de 0 a 3 anys és un servei que no hi era, ja des de fa 15 anys vam començat a balet i ara estem a somriures amb els més petitons de Terrassa per donar un servei també a les famílies. Nosaltres sortim a fora, anem a pedagogia de l'espectacle, fem activitats de la guia didàctica, anem de colònies, anem d'excursió, és a dir, que no ens quedem a l'escola, sinó que el que procurem és sortir, és feure'ns visibles. I som, som uns nens que tenim unes necessitats, però a partir d'aquí som alumnes com qualsevol escola. Volem sortir, ens ho volem passar bé, volem gaudir de l'entorn i del que l'entorn ens ofereix. Adaptat, però sí posar-nos hi dintre. I això per nosaltres és important, creure'ns que nosaltres també formem part d'aquest entorn i per tant una mica anem a per totes. No? L'escola Alpí té actualment 35 alumnes de 0 a 18 anys i una plantilla de 18 persones, una d'elles a mitja jornada. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social que es va disputar a Terrassa. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per nadons i cacau. En total es van recaptar més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja. Terrassa ha tornat a respondre a una nova cita solidària. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per anadons, cacau i tonyina. En total s'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja. Una cursa per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i la comarca. La idea va sorgir dels sindicats Comissions Obreres i la UGT, que han tingut l'ajuda de la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu, l'Ajuntament i l'Esplai i la Fàbrica. En un acte on pot ser solidaritat activa amb una realitat que avui està colpejant molt el conjunt dels treballadors i treballadores, a la ciutadania en general la gent amb atur, gent amb precarietat, gent amb molts problemes, i és necessari ser actius, ser actius no només reivindicant eh, millores, mesures, creació d'ocupació, protecció social, sinó també exercint la solidaritat activa juntament amb altres entitats, que és el que estem fent diguéssim, en aquesta, en aquesta cursa. Per una part hi ha l'entrega d'aliments, però després hi ha també el fet de participar activament, corrents, també amb les persones amb especials dificultats de mobilitat, que també participaran en la cursa, ajudat dels voluntaris. Crec que la justícia social, malauradament, doncs, estarà molts anys de moda i per tant aquesta cursa la podrem fer durant molts anys. Eh, amb aquesta doble vessant que jo espero que la segona doncs eh no la tinguem de fer cada any que és aquesta recollida d'aliments, que és la prova evident de que estem en un país que hi ha molta gent que està patint, que està passant eh, gana, crec que les administracions, els governs tenen l'obligació de solventar aquests problemes i amb aquest afegitó que jo crec que avui està molt bé que és les persones que tenen alguna discapacitat doncs també posar-lo al manifest. La gent amb discapacitat està patint molt. Aquest any s'han superat el nombre de, de corredors. Jo penso que també ens indica que l'esport és un element molt important d'integració social i de solidaritat. Jo crec que Terrassa destaca per moltes coses, destaca per ser si una ciutat esportiva, una ciutat molt solidària, i en aquest cas hi conflueixen aquests dos elements. En, en definitiva per, per poder doncs, donar oportunitats a aquelles persones que en aquest moment estan passant molt malament. Per tant felicitar a totes les persones que fan possibles, les entitats esportives, socials, les entitats solidàries els sindicats. Jo crec que aquesta suma d'esforços és el que realment s’ha de fer sortir d'aquesta situació difícil que estem. Un dels moments més especials de la jornada s'ha produït quan s'ha donat el tret de sortida a la cursa de Prodis, que ha celebrat els seus 25 anys d'atenció a les persones amb paràlisi cerebral. Fantàstic, hem superat totes les expectatives. Quan vam decidir celebrar el 25 aniversari del centre de paràlisi, se'ns va acudir lo de la cursa. Comissions i UGT ens van oferir incorporar la nostra cursa a la seva, que era de justícia social, i vam veure que era, que era fabulós, perquè en el fons tots lluitem per el mateix i ens han superat a nivell de voluntaris, més de 130 voluntaris, 30 cadires de rodes, ha sigut fantàstic, realment una festa. Novament, la confluència entre l'avinguda de Béjar i la carretera de Mata de Pere ha estat el punt neuràlgic, el lloc de sortida i d'arribada, així com de la zona de recollida d'aliments. Tots plegats s'han corregut per una bona causa. sobretot crec que també la canalla pugui participar de de tot el tema aquest de la justícia social, saps? de solidaritzar nos una miqueta, i res, hem baixat sabanta perquè treballo serveis socials, saps? I bueno, estic una mica sensibilitzat amb la causa. I bueno, hem portat una miqueta de pasta, d'arròs, eh, oli, d'aquestes cosetes que sempre van bé. I avui és per veure tota la colla, a més a més després fem una barbacoa, o sigui que això és un, una estoneta i cremar una mica per després omplir dipòsits. L'any passat la vam fer, també vam fer la primera edició, que va ploure molt, i bueno, aquest any volíem repetir, encara que plogués, però per això, per, per aportar aliments i per aportar la causa, sobretot. Vull dir, nosaltres estem en el mateix club i avui venim a passar-ho bé, bàsicament. Sí, és bueno, la segona vegada, l'any passat també la vaig córrer, i bueno, com que ja l'havia fet l'any passat i crec molt en aquest tipus de causes, doncs m'hi vaig apuntar. Pel que fa a l'aspecte purament esportiu, Carles Castillejo ha estat el primer en creuar la línia d'arribada, juntament amb Nacho Cáceres, rebaixant el cronòmetre als 16 minuts. Ens hem anat barallant per tota la part aquella del polígon i ja quan la quilòmetre li descolta escolta, amb Nacho, avui no, tampoc és dia de, de guerres. I llavors hem dit, no, on estem? Estem a una cursa, cursa de justícia social, és, eh, per sobre de la competitivitat és una festa, Llavors hem coincidit que arribàvem amb un grup de, de, de nois que, que anaven amb un nano amb cadira de rodes i dit al Nacho, dic, escolta'm, arribem amb ells, el secundari és la nostra arribada, la festa i el dia és per ells i ho hem fet així. La cursa solidària per la justícia social repetirà l'any que ve amb una nova edició. La Generalitat ha aprovat la inclusió de l'ofici de bacallaner com a ofici d'artesania alimentària. La sollicitud ha estat una iniciativa conjunta del gremi de bacallaners de Catalunya i de l'Institut Català de la Cuina i els primers cursos s'estan fent a Girona. Avui parlarem del bacallà que ens aporta en la dieta i per què es consumeix més en aquesta època. És només una qüestió religiosa. Visitarem a una lleidatana que està fent el curs d'homologació de bacallanera a un dietista i a un cuiner que ha escrit un llibre de receptes amb bacallà. Ser bacallaner i tractar aquest peix serà aviat un ofici d'artesania alimentària a Catalunya. És un producte típic d'aquesta època i no només per una qüestió cultural o religiosa. Ara és el seu millor moment i això ho saben molt bé els bacallaners tradicionalment ja no com a tema religiós, sinó perquè és l'època que el bacallà està més preciós. És quan ja té uns mesos de curació, és el bacallà que ha sortit de, de, de primers d'hivern, eh, té un, una textura, unes condicions perfectes. En aquesta època de l'any és quan està més guapo. Aquest peix blanc és una font extraordinària de proteïnes i bo per a totes les edats i condicions. El principal problema que té és el seu tractament a la cuina. Requereix una cosa que ara, en aquesta societat estressant en què vivim, escasseja el temps. La peça que més els agrada, que més busquen, és el morro de bacallà i actualment sense aresta, sense espina. Eh? Però la dificultat que tenen és com desalar-lo. Eh? i cliente per cliente, cada cliente que ve, els hi has d'explicar, els hi has de donar inclús apuntat de com desalar-lo. que la manera ideal és primer hidratar i després dessalar. sempre amb fred i a la nevera. El bacallà, bàsicament, és proteïna. Proteïna animal, perquè és un, perquè és un animal, però té una, una diferència de la proteïna que és eh, molt fàcil de digerir com totes la tot les peixos. Llavors, segons per a quines edats o segons per a quines persones, ens interessa més perquè no se pot mastegar, es pot empassar gairebé se desfà, vull dir que llavors en aquest sentit eh, ens va bé per això. Eh, què, port, què ens aporta més? Doncs ens pot, el eh, com, com un peix ens aportarà eh, els greixos omega 3, aquests que ja coneixem que són tan interessants i que sí que ho són, i que, i que menjant peix els podem obtenir de, a la dieta normalment, ens aportarà algunes vitamines del grup B, ens aportarà fòsfor, ens aportarà una miqueta de... de no, no masses minerals, una miqueta de iode, i en general no ens aporta gaire més, perquè hidrats de carboni no en té, però tant energia en aquest sentit no ens en donarà. I en èpoques com la Quaresma són molts els que recorden que el bacallà és un bon producte. Això sí, llavors s'ha de recórrer a un expert, perquè d'un any a l'altre les receptes les oblidem. A veure, eh, s'està... Si no, agrada eh? agrada. El que passa és que són plats eh, que són entretinguts de fer. Eh? S'hi han de dedicar a la cuina una estoneta. I llavors, com que la cuina d'avui dia és plis, plas i aire, doncs eh, ho fan de tant en tant. Eh, per quan és no se'n recorden, ui sí, que jo menjo bacallà molt bo, a veure com fa la, la cassoleta i no se'n recorden de l'any passat. Ja he de tornar a, a explicar. I és que aquest peix és un producte agraït, per si sol no engreixa, però s'ha de vigilar i molt com es combina. Els productes que l'acompanyin determinaran les calories del plat. No engreixaria. Engreixaria depèn de la preparació. Amb si només és proteïna i té molt poc greix. És un peix blanc, però tant té poc, poc, greix. No ens engreixaria, tot i que, depèn de com el prepararem, serà tota la condimentació que li posarem el que ens farà engreixar. Però amb en si el bacallà no seria, no seria un, un, un aliment que, no, que l'haguessin de tenir en compte si haguessin de fer una dieta baixa en calories. No l'hem de tenir en compte. Però perquè és un peix tan consumit en una terra interior com és la Lleida Tana, l'explicació ve de lluny i de la seva facilitat en la conservació. Perquè el bacallà, històricament, eh, era l'únic peix que es podia conservar i que en, en el procés de conservació estava més bo que fresc i a més permetia portar-lo a l'interior. Això va fer que, a més, al ser un, un peix que té una facilitat de reproducció molt, ampla, molt àmplia eh, sigués barat i fàcil de conservar. Això va fer que culturalment s'arraigués. Sí, sí, amb de... cassola, amb pinyons i espinacs, amb festucs i cigrons o la manera més purista, a la llauna, el bacallà es pot consumir de mil i una maneres. Aquest, si busquéssim el receptari tradicional, trobaríem 20 maneres diferents. Jo he triat la més purista, en la qual el, el producte és clau que sigui de qualitat, eh, que la gelatina no es descomposi perquè la cocció sigui allarada i en el qual simplement utilitzem oli i vi, per tant, arraiguem el producte molt a la terra, amb productes que només el faran que acompanyar-lo i, i adreçar una mica el seu sabor. El bacallà, per la seva eh, condició de, de producte sumament vinculat a la cultura, que, en aquest cas catalana, ens permet cuinar-lo de qualsevol manera. I, de fet, ens permet eh, posar unes carxofes, eh, posar eh, peix, eh, posar patates, fer-lo sol... L'important, com tota la la cuina, que el producte sigui de qualitat. La resta ja dependrà del cuiner de si està més o menys encertat aquell dia. Per una final. Doncs amb això acabem. Gràcies per la seva atenció i nosaltres tornem amb una propera edició de la setmana. Que vagi bé.